En aquest experiment volem veure quina relació pot haver-hi entre el volum i la pressió. Mireu, aquí tenim un recipient, el taparem amb el tap té una caneta que està foradada i ha enganxat un globus. El posarem aquí dintre i aquí tinc una màquina de buit i l'engegarem. I a veure què passa. Bueno, veiem que al fer el buit, és a dir, al treure aire de dintre del recipient, el globus s'ha inflat. Molt bé, anem a treure'l. I ara repetirem l'experiment, però tapant la caneta, tapant aquesta canulla, i veuré què passa. I observem que el globus també s'infla, però no tant. Observeu que ara des de fora no hi entra aire. Ara repetirem l'experiment, però dintre del recipient hi posarem aquest globus, que fixeu-vos que gairebé té una miqueta d'aire, però gairebé gens. El posem a dintre, el tapem i repetim l'experiment. Observem que el globus de dintre també es va inflant, poquet, però també es va inflant. I el que tinc subjecte al tap també es va inflant una mica. Bé, què passarà si ara trec el dit? Anem a veure-ho. Bueno, què ha passat? En el globus que he posat a dintre hi havia una miqueta d'aire, però molt poquet. Per tant, com n'hi havia poc, i a fora hi he tret la pressió, li he tret aire. Per tant, a fora hi havia menys pressió que la pressió que hi havia dintre d'aquest globet, i per això s'ha anat expandint, com que tenia menys pressió, no l'apretaven tant, s'ha anat expandint. Què ha passat quan he tret el dit? Doncs que com que a fora hi ha tota la pressió de l'aire i a dintre hi ha molt poqueta pressió perquè he fet el buit, què passa? Que el globus ha omplert tot el que ha pogut, en aquest cas tot el recipient. Què vol dir això? Vol dir que quan trec la pressió exterior, el que hi ha dintre s'expandeix i s'infla. A menor pressió, doncs, més volum. Mireu, en aquesta làmina tenim dibuixades diferents muntanyes. El Montseny, de 1.712 metres, l'Aneto, en 3.404, l'Everest, en 8.800. Què passa amb la pressió? Doncs la pressió, a mesura que anem pujant, la pressió va disminuint. Arran de mar en tenim 760 mil·límetres. Quan arribem al Montseny, només 620. Si seguim pujant, a l'Aneto, 500 mil·límetres. I a l'Everest, 240 mil·límetres de mercuri. Vull dir que, tal com hem vist amb aquest experiment anterior, a mesura que disminuïm la pressió, el volum augmenta. Si aquest globus anar pujant, veieu que es va fent cada vegada més gran. L'hem inflat arran de mar i el portem a passejar, i a mesura que ens anem enlairant, aquest globus es va inflant.